sé que tindria de fer. Quin tipus de ser estic si aquest món em rebutja? No sé més on anar. I si ara mateix em demanen d'anar-me, no sabré més on tinc d'anar. I si ara mateix em demanen d'anar-me, voldria saber tota la veritat. Voldria excusar-me per tot el mal que he pogut fer a tota la gent que m'encanta. Potser pot tornar-ho a fer. Voldria amagar-me per no veure més el món sencer, i sense veure l'enyorança només era el que vull ser. Què podria fer? Qui podria ser? Em demano qui estic quan ja m'he adormit. Què podria fer? Qui hauria de ser quan aquest món s'ha ensopit i que arriba la nit? Demanen d'anar-me, no sabré més on tinc d'anar. I si ara mateix em demanen